Cara d'home, de Josep Maria de Sucre, és una peça molt representativa de l'obra d'aquest artista. I ho és perquè aquest artista en Josep Maria de Sucre, com a pintor, va ser un artista que va repetir de manera obsessiva, estranyament obsessiva, constantment un mateix tema, que era el rostre humà, la cara de l'home. En aquestes obres que va realitzar sobretot als anys 50 i 60, finals dels anys 40, anys 50 i 60, quan ell ja era una persona d'edat avançada, d'alguna manera Josep Maria de Sucre entroncava amb la preocupació existencialista que recorre tota la cultura europea de postguerra. Són unes obres d'una gran simplicitat tècnica, generalment són ceres sobre paper, com en aquest cas, que ell treballava a casa seva amb una carpeta a sobre dels genolls, de manera molt directa, molt primitiva. Cal dir que Josep Maria de Sucre era un intel·lectual, no tenia una formació en el camp de les belles arts, i des de la intuïció, des de tota la seva experiència vital, sembla que volia reflectir en aquestes obres l'angoixa, l'ansietat de l'individu, de l'ésser humà, després de totes les convulsions que la història havia provocat en la primera meitat del segle XX, sobretot amb les dues grans guerres mundials, però també particularment en el cas espanyol, amb la Guerra Civil. Aquesta Guerra Civil a ell el va afectar profundament. Josep Maria de Sucre era un intel·lectual que en la seva adolescència havia estat relacionat amb el grup dels Quatre Gats, i això ho reflecteix en les seves memòries, que va publicar molt més tard. Va estar vinculat a projectes d'esperit social i llibertari, va ser president de l'Ateneu Popular Barcelonès, va ser amic d'en Joan Salvat Papasseit, d'en Rafael Barrades, va col·laborar a la mítica revista Avantguarda Un enemic del poble, va exposar a la que va ser la pionera de les galeries d'art d'avantguarda a Barcelona, que va ser la Sala del Mau. Per tant, tenia un pòsit d'activitat, d'inquietud molt generosa, molt arriscada, molt investigadora en tots aquests anys anteriors a la Guerra Civil. Amb la Guerra Civil ell es troba absolutament descol·locat, les seves circumstàncies, ja vivia d'una manera bohèmia, però es troba realment abocat a una existència d'una gran precarietat. I des d'aquesta precarietat ell decideix adoptar dues vies de treball. Una, molt generosa, és transmetre aquest llegat de l'avantguarda d'abans de la guerra a la generació més jove. Llavors, des de la seva presidència del Cercle Mallol a l'Institut Francès de Barcelona, ell donarà suport als pintors joves, els escriurà textos, farà conferències, els hi transmetrà la seva experiència vital i artística. També contribuirà, serà l'encarregat de distribuir les famoses beques que donava l'Institut francès, o el govern francès, a través de l'Institut Francès de Barcelona, perquè els artistes catalans poguessin viatjar a París. Per tant, va tenir aquest paper, diguem-ne, de promotor de les arts des d'una generalitat personal absoluta. I, de l'altra banda, com dèiem, en Josep Maria de Sucre comença una activitat de la qual havia fet alguns assajos abans de la guerra, comença a dedicar-se de manera ja molt més constant a una activitat plàstica, una creació de tipus pictòric. Farà algunes obres abstractes, algunes obres de caràcter còsmic o místic, però sobretot, el seu gran tema és l'ésser humà i el rostre. Aquests rostres que recorden una mica, s'ha dit, l'obra d'Edvard Munch, del gran simbolista noruec. Aquests rostres que a mi també em fan pensar premonitòriament en els darrers autorretrats que es farà Pablo Picasso abans de morir, perquè hi ha alguna cosa del mateix esglai, del mateix terror, de la mateixa sensació
d'angoixa existencial, de tensió misteriosa, profunda, que té a veure amb la soledat de l'home i amb els seus sentiments de desempara, no?, davant dels esdeveniments de la vida. En aquesta peça del Museu Abelló es pot apreciar, no?, alguns dels recursos que utilitza Josep Maria de Sucre per crear aquesta sensació d'intensitat i d'angoixa. Per exemple, el rostre, aquest cap, està encaixat en l'espai, és a dir, pràcticament no respira. És a dir, el cap, la part superior del cap, la part lateral, toquen els extrems, no?, del paper, no? Hi ha una sensació de manca d'espai, no?, de densitat. Fins i tot la gestualitat una mica obsessiva, el traç obsessiu d'aquestes ceres, no?, també remet a aquesta idea, no?, de tensió, no?, de densitat, no? En canvi, hi ha una reducció de color. És una obra que està marcada per una dominant en blaus, no? Te podria recordar una mica l'època blava de Picasso, que Josep Maria de Sucre va conèixer directament, perquè, com hem recordat abans, Josep Maria de Sucre va conèixer a tot el grup dels Quatre Gats. Per tant, aquesta obra connectaria, si voleu, amb l'època blava de Picasso. En l'obra de Josep Maria de Sucre podríem estar tentats de parlar d'art brut, és a dir, d'un art fet segons aquesta tendència que Jean Dubuffet a la postguerra va difondre, en la qual es reivindicava l'art de les persones marginals, dels bojos, dels camperols, de persones sense educació, però que tenien una capacitat creativa fora del comú, sovint paral·lela al sentit idealista, no?, de tota la tradició occidental o de l'art culte, no?, un art una mica bàrbar i salvatge, però que expressava molt bé aquesta necessitat de començar de nou, no?, de trencar amb la cultura tradicional que es produeix en els anys de postguerra. Per tant, clar, aquesta obra podria connectar amb l'art brut, però, clar, la diferència entre Josep Maria de Sucre i un artista brut és que ell era una persona culta. És a dir, que ell sí que tenia uns coneixements de la història de l'art d'avantguarda. Per tant, és un artista en el qual hem de veure aquesta combinació entre un primitivisme molt radical, una mica salvatge, per part de, com dèiem, un escriptor que es posa a pintar sense uns grans coneixements previs, però al mateix temps és una pintura amb referents. És una pintura que connecta amb certes obres importants de la història de la modernitat, com per exemple el Picasso de l'època blava, aquest jove Picasso que el Josep Maria de Sucre havia conegut a Barcelona a l'època dels Quatre Gats, però també amb un artista com Georges Rouault, aquest pintor fauve francès, que feia una pintura de caràcter religiós i místic i que va tenir una gran influència a Catalunya en els anys de postguerra. L'obra de Georges Rouault es va exposar als anys 50 a la galeria El Jardín, que és la galeria on va fer Josep Maria de Sucre la seva primera exposició l'any 1942. Per tant, és una obra realment molt particular, la de Josep Maria de Sucre, com era el mateix personatge, un personatge que només es pot explicar en relació a les convulsions que es van produir en aquella època.